El motiu és presentar un concert que farem aquí a l'Auditori del Casal Marià i que aquest concert és prioritàriament significatiu per poder presentar el cartell que el Xavier ha volgut fer-nos per poder-lo portar com a introducció dels nostres concerts a tot Espanya. Molt bé, nosaltres fem concerts normalment esporàdicament, perquè és que no en podem fer a masses, però en fem 2-4 a l'any pel resto d'Espanya, i llavors ens dediquem a fer el concert de primer any aquí a Olot, i el del 15 d'agost el fem a la Gavina de S'Agaró. Llavors el Xavier es va brindar d'una manera molt cordial a poder-nos fer un cartell, i aquest cartell ens és d'orgull i honor per nosaltres, i aquest orgull i honor per això el presentem amb un concert. Aquest concert el farem el dia 14 d'abril a les 6 de la tarda i és totalment gratuït, o sigui que no hi ha problema mentre hi hagi aforo perquè pugui venir gent, i serà tothom benvingut, almenys per la nostra part. Nosaltres ens agradaria de que la gent de la nostra ciutat sapigués apreciar i volgués venir a veure aquest concert com a homenatge, com a agraïment amb el Xavier Carbonell, i que ell ha volgut que participessin d'una manera activa els seus cunyats i la seva germana. A partir d'aquí, jo a mi m'agradaria que el Xavier també digués el que és el que representa aquest cartell, perquè per mi té molta significació, però si ell, si l'autor, podrà explicar més bé a veure de què es tracta. Quan vam parlar amb en Joaquim de fer aquest cartell, es va plantejar quina temàtica podia ser. La temàtica més adient va ser una temàtica d'òpera, ja que moltes vegades l'obra d'en Joaquim, que és un gran organista i que es deleita cada setmana aquí a l'església de Sant Esteve amb un bon concert durant la missa, doncs és l'obra romàntica i moltes vegades operística. Llavors jo vaig pensar que l'adequat, l'ideal era La Bohème, que és una òpera que a mi m'agrada molt, sé que ell també la interpreta amb molt de gust, i llavors en aquest cartell es va voler buscar la part sentimental d'aquesta òpera, la part freda del París de principis del segle XX, els dos protagonistes com són Mimí i Musette, doncs que també sortissin representades, i sobretot aquest aire una mica glàcid, glaçat, que és l'aire que té l'òpera, que Puccini volia donar doncs a l'òpera, la magnífica òpera que va crear. A partir d'aquí em vaig posar a treballar, com ho vaig tenir fet, el vaig presentar, doncs va quedar content, i em sembla doncs que és un cartell que ell el presentarà doncs amb els concerts que fa arreu d'Espanya, que són molts, i que serà com una senyera que portarà ell sempre davant, per davant de la seva música i del seu treball, que és magnífic. He triat un concert més que tot tipus líric, instrumental, que doni una popularitat i no tingui podem dir, la gran dificultat que té l'òpera d'enteniment. No deixa de que realment nosaltres el nostre estil és fer òpera, però hem volgut que la gent pugui tenir uns valsos, unes marxes, una sèrie d'instrumentals un pèl espectaculars perquè puguin tenir més joia aquest dia i no sigui tant de recolliment dins la música, sinó que la música serveixi per donar joia, o sigui, grata, i que pugui dir llocis. Aquest és el repertori. Fonamentalment, o sigui, jo vaig a Xolot a l'any 44, això estem parlant, vol dir que ja en tenim algun d'any, i per motius de feina vaig haver d'anar a parar fora d'Olot, i amb aquestes vaig anar a parar a Mataró, vaig aprofitar per poder anar cada nit al Liceu a treure'm el títol. Un cop vaig tenir el títol, per motius de feina el vaig haver d'aparcar altra vegada, el títol, i llavors
fins que realment em varen permetre dedicar-me al que a mi m'agrada, que és la música, i que per tant llavors he començat a treballar-la fort. Actualment tenim 7 discos al mercat. D'aquests 7 discos podem dir que gràcies a Déu han funcionat tots 7, i tots 7 funcionen. D'aquests ja n'hi ha 5 que estan agotats, per tant ara en queden 2 vigents, i que a part d'aquí això nosaltres ens dediquem a fer concerts a tot Espanya per fins benèfics, mai per explotació, tots són fins benèfics. Nosaltres l'única cosa que demanem és que ens comuniquin quin fi benèfic, i volem saber on va parar la cosa, però nosaltres no tenim cap cost perquè no volem tenir-lo. Podem dir que ens han tractat molt bé i que ens tracten molt bé, potser perquè no cobrem, però bé, a part d'això, ens tracten molt bé, ens tracten molt bé. L'últim que hem fet l'hem fet a Santander. Podem dir que ens van venir a fer una roda de premsa a la premsa de Santander, entre ells el Mundo, el diari Alerta, en fi, amb una dedicació de 3/4 de pàgina, amb els diaris. Vam estar 3 dies vam sortir a la premsa. No podem demanar més. La gent va quedar molt contenta, van haver d'obsequiar amb diversos pisos, molt bé, molt bé, i no tenim res a dir, gràcies a Déu. O sigui, nosaltres hem fet León, hem fet Madrid, hem fet Astúries, hem fet dintre Astúries Gijón, Villaviciosa, La Bañeza, moltíssims. Si bé és veritat, nosaltres anàvem acompanyats d'un contratenor que era una gran figura, aquesta gran figura per una enfermedad va deixar d'existir, i hem seguit amb la música sola perquè realment el seu record el tenim viu, i hem volgut que realment l'homenatge amb ell sigui que conservem la idea i l'essència, però suplència no en volem, i llavors fem música instrumental. El nostre estil és estil romanticisme, i aquest romanticisme és fonamentalment per la interpretació de l'orgue. Nosaltres tenim un aparell a la qual, que és el que portarem aquí a l'auditori del Casal Marià, que com que no hi ha orgue l'hem de portar, i aquest aparell que portem doncs reuneix unes condicions immillorables. O sigui, nosaltres tenim assemblejats 450 orgues de tot el món, i aquests els combinem a 4 canals, i per tant la música pot donar una espectacularitat que un sol instrument pot representar ampli i el suficientment atractiu perquè la gent pugui ser atreta per l'orgue. Perquè és clar, si fas òpera a la qual hi ha els cantants, hi ha els coros, hi ha les orquestes, hi ha els decorats, i tu vas amb un sol instrument i aquest instrument no dona l'espectacularitat que ha de donar, llavors no tindria l'atractiu aquesta música, la suficient atractiu. I nosaltres el que procurem és donar-hi això, donar-hi aquesta espectacularitat perquè a la gent li resulti atractiu.